jo no sabia si vindre a treballar avui o no. No. Sí, que, però que estem ja... Quimerosa. Ara ja ve. Estem a dimecres. Tu pensa que el pitjor ja ha passat. Dilluns ja se n'ha anat a fer la mà. Ja està el divendres ahí que ve. Però no és perquè siga dimecres ni res d'això. És perquè avui ens visita Adri Faus, que és una persona que a mi em fa molta il·lusió que torne per ací, que ja és la segona vegada que ve. Dona, és que torna un convidat al Podríem ja és bona notícia, eh? Notícia i bona notícia. Clar, però és que ha estat una cara bé, Guillem. I és que torna per a parlar-nos del comiat d'Aia, el seu projecte en solitari, un projecte que a l'estudi de la ràdio d'Apunt sonarà de seguida en directe, però primer volem donar-li la benvinguda. Bona vesprada, Adri. Bona vesprada. Com estàs? Quant t'han pagat per tornar ací? Perquè no ho entenem, eh? Jo venia pensant, a mi les entrevistes sempre me suposa un poc de nerviosisme, perquè és posar-se un poc més, i jo sóc una persona prou introvertida en aquest sentit. Però m'assenta si estic amb vosaltres i estic com a casa, perquè com ja han vingut prou voltes... Clar, jo estic molt tranquil. Jo tindria por, perquè l'última vegada que vas vindre vam cantar amb tu i ara parlem un poquet de que este projecte potser l'abandones un poquet. O sea, però vols dir que tenim la culpa tu i jo d'això? No vull assenyalar a ningú. No vull assenyalar a ningú, però Susa... No, crec, jo penso que si sobreviu... Si sobrevisguera, no? I, seria gràcies a gent com vosaltres que canta les cançons i m'ajuda. Estic pensant, estic pensant a veure si després cantem tots junts o no. Ai, doncs sí, clar que sí. Nosaltres ens apuntem a un bombardeig, però escolta, tu ja saps, l'altra vegada va ser la primera pregunta i jo ja et dic que vingues així quan vingues per a parlar del que siga, d'Aia o d'una altra cosa que vingues a parlar, la pregunta que et farem en primer lloc sempre serà la mateixa, la primera pregunta que et fem quan vingues a visitar-nos. Serà... a veure, exactament això no, perquè jo sé que molta gent té en ment un comentari d'una personeta, però... Ara estic assustant-me. No, perquè volia que posaren un tall, però no el posen, no sé què passa. Però bé, la pregunta és, com està, amic? Susa, tenies... Volia que posaren el 203. Sentit, perquè tenim un guió, tenia pensat allà posar un tall, però ningú n'estava fent cap. Vale. Volia posar el 203. No, però és que ara no té sentit, deixem-ho estar. La pregunta és com està, amic, i com és que no l'has portat una altra vegada, perquè l'altra vegada ja t'ho van reclamar. Mira, amic, mira que ho penses sempre, dic, me l'enduc. Però és que però té la controplàcia d'aixa, no? A controplàcia. Sí. Que no pot... Se vau quedar en tot, aquí memòrio. Em sorprèn. A mi que és que me l'ha raptat la meva cosina i ara està... Jo penso que ella està millor allí en la meva cosina. Perquè ara no pare de viatjar, estic un poc liat en certes coses i diguem que a mi i la meva cosina han decidit pues, que jo ja no estic en la fórmula, en l'equació. Està amic, allí... que és el teu gos, per si és algú... És el meu gos. És que separa la clonoplàcia, no sé si és un fill claro. O què. I diguent-li amic, saps? Clar, que dius però... que és un, com un iaio, no? En el teu gosset, ara està... Pues, sí, teva... sí, no, però és que el meu gosset és que és molt especial i ell està superbé en qualsevol persona, per això li fa justícia el nom d'amic i, clar, en la meva cosina, que li ho dona tot, està 24-7 al seu costat i tot el que necessita... Jo ja no existisc, o sea, ara ja no... Però el té tutelat o ja l'ha adoptat oficialment? Està en tràmit. Bo, com gestiones, com portes, no? Aquest xoc de sentiments també, perquè, clar, estàs de gira de comiat d'aixe projecte en solitari, d'Aia, demà t'acomiades del públic d'Alacant, no ho hem dit això, les dates, a la Sala Marea Roc, i divendres estaràs amb la gent de València a la Sala Matís. Com estàs sent este adeu? Perquè ja has fet aquest primer concert l'adeu, a Miranda de l'Ebre. Realment, quan em vaig parar a pensar, estava un poc dient, què faig? Sí que és de veres que no tot pot ser dolç i bueno, el concert d'Alacant l'he hagut de suspendre perquè era un mal dia i no podia coordinar-ho tot bé. Ah, el de demà! Però vaig centrar-ho tot en el comiat de València, a la Sala Matís, el divendres. I, bueno, sincerament, tinc un cúmul de sentiments un poc estranys i contradictoris perquè una part de mi no vol acabar aquesta última nota, aquest últim adeu, però una altra part de mi està com... Ostres, és que ho necessite parar un poc. Però, bueno, m'ha donat moltes alegries aquest projecte i crec que... Lo bo de la música és que la fas i seguís ahí. Encara que no el puges a un escenari, està ahí per a poder escoltar-la i gaudir-la. Però, bueno, el temps dirà. Ja tinc altres coses pendents i crec que en un futur, que espero que no siga molt lluny ja, podré tornar a gaudir de pujar a un escenari en un projecte personal.
Ara ai, es contarà això? Un poquet més, per sí, favor. Sí, sí, però jo vull escoltar-te en directe, perquè tu dius que la música es queda ahí i nosaltres volem que es quedi així també en les quatre parets d'aquest estudi. Així t'han muntat un set, jo he vist que has portat la teva guitarra també. La guitarra té que anar darrere sempre. Així que, quan vulguis, crec que vols tocar Barcos de Papel ara, per a començar. Sí, anem a tocar una. Doncs vinga, mentre Adri Faust, Aya, es col·loca en aquest set d'aquest estudi de la ràdio d'Apunt, nosaltres vos recordem que estarà este divendres a la Sala Matís de València en aquesta gira de comiat. Vam poder xerrar amb ell quan ens parlava de la gira, no? Del tour Gigantes, i la veritat és que ens va deixar molt bon sabor de boca. De segur que les persones que acudisquen a aquest concert del divendres en la Sala Matís també es quedaran aquesta sensació, així que jo vos recomano, que no se ho perdeu. Anirem, no? La veritat, home, i poder taral·lejar una vegada més totes aquestes cançons que a nosaltres es va fer cantar l'altra vegada. Sí, sí. Així que està provant la guitarra quan vulguis, allà en directe. De ti, donde no sople ese viento, ya quedó atrás la tempestad que dibujaba el invierno. Despertarme y encontrarte, esperar a que me abraces, incendiarte con el arte de querer. Ahora nos quedamos tú y yo aquí tumbados, dando de comer lo que quieran las manos, una vez y otra vez. Nos echaron del Parnaso por salirnos de la norma, desterrado. Que se joda ese mundo, me quedo contigo, navegando en barcos de papel. Da igual la dirección mientras tenga un sentido. Que me cuentes lo que esconde tu herida, tocar con tus dedos nuestra poesía, una vez y otra vez. Nos echaron del Parnaso por salirnos de la norma, desterrados. Que se joda ese mundo, me quedo contigo, navegando en barcos de papel. Igual la dirección mientras tenga un sentido. Aplaudiments i tot ahí, ovació per a allà, Adri Faust, sonant en directe, com dèiem, en l'estudi de la ràdio d'Apunt, perquè ve a presentar-nos aquesta gira de comiat que estarà, que el portarà fins a la Sala Matís de València este divendres. Que guai sona en directe, això. Ai, moltes gràcies. Adri, moltes gràcies. És que vinc així, engelat. Engelat, de què? Engelat. I arriba així, canto una cançó i un poc més m'atragante. No, home, no. Sí, ha sonat de meravella, això. Està a punt de plorar, de veritat. Està mirant a per intentar-me plorar. Però bé, aprofitant que has cantat aquesta cançó, que parles de Barcos de Papel i que hem estat aguaitant les teues publicacions a xarxes, a Instagram has dit: este barco, parlant de vaixells, este barco no se hunde, solo se para contemplar mejor el paisaje, respirar y coger fuerza. Així no sona molt profund. Ja, però és molt titànic, eh? Això. Sincerament, l'altre dia em va fer algun comentari, pensé que era un familiar, i em ficava, les publicacions són molt, molt intenses i profundes. I em vas donar compte, dic, és de veres. Jo no sóc una persona que a nivell personal, diari, siga tan profund, no? O sigui, jo ho deixo això més a la música i a la forma d'expressar-me. Però sí que em vas donar compte que a vegades no mos adonem, no? I les publicacions vols com dir algo, però intens, no? I crec que ja no fa falta, crec que no feia falta un comentari així, però sí que volia dir això, no? Que el barco està ahí, que encara mantenc intacte les ganes de fer música, de composar, de viure esta vida que elegim els músics, no? Que a vegades pot considerar-se fins a una condena, o per això té parts boniques i parts dolentes, no? Però volia dir això, no? Jo vull posar-li la part positiva a tot sí, això. Sí, teníem preparada un kit de vitamines que vam donar-te. Sí.
Del podríem fer-ho millor. Wow. A veure, això explica-ho, Susa, per favor. No, home, perquè com vol agafar aire i admès, jo de les seues paraules, no ho ha dit ell així explícitament, però a mi em fa l'efecte una miqueta que és com a, per agafar impuls, no?, eixa aturada. I ha parlat de que sí que vol continuar, ens ho has dit, Adri, amb un projecte, no?, propi, sí, amb el teu caràcter propi. Nosaltres et donem les vitamines per si et calen alguna vegada, doncs ahí les tens. Estes que em dones pareix que tinguen de tot lo necessari. O pareix sí, un matarrates sí, també un poc, eh? No, jo no em fiaria. En aquest coloret com va ser un matarrates? Però va haver algun motiu en concret, alguna cosa en concret que et passa que digues ara, ha de ser ara, quan... Sí, sí, sí que és de veres que estava visguent això d'una forma molt intensa i moltes voltes se m'oblida que tinc una vida. Que això, doncs... A vegades dius, com pot ser, no? Però sí, me vaig oblidar que tenia una vida i invertia massa temps en coses que ja no ni siquiera eren música i vaig pensar, espera't un segon, jo necessito fer-ho d'una altra manera. O sea, sé que és difícil i no tot és un camino de roses, però vaig aprofitar la tornada limitada, no?, que de La Raïz, és l'altre projecte en el que sempre he estat. Ara parlarem d'això també, sí. Se va aturar i... L'altre projecte, com si no, ningú sabrà sí, de què va. No, claro. L'altra coseta, una coseta. I vas pensar, ara és el moment en el que podria aturar-ho tot un poc, centrar-me en això, perquè realment és un regal. La tornada de La Raïz no va ser permanent, va ser un temps on tornarem a viure allò que tant mos va plenar, tant mos va fer, i m'agradaria viure-ho d'una forma exclusiva. Exclusiva i bonica, no? Perquè s'han passat molts anys en tots els projectes, els inicis són molt complicats i tot, i era com sempre lluitant i fent un sobreesforç, i ara que mos ve este regal, perquè n'hi ha que dir-ho així, almenys des del meu punt de vista és un regal que mos dona la vida, i vas pensar que menys és més, i anem a centrar-nos ara en este projecte que torna. I disfrutar-ho també, i no? I disfrutar-ho. Clar. Seguiré fent música, per supost, a casa, però en la calma, sense ninguna exigència de s'ha de traure o autoexigència, que a vegades ningú t'obliga, però com este món és tan, no sé, la fugacitat del temps, no? Sí, també. Massa productiu, a vegades t'estàs autoobligant a fer unes coses que realment no vols, i la música i l'art requereix un temps de reflexió, i sobretot de deixar-ho macerar un poc, saps? Ara fer un tema, perquè per atraure la setmana que ve, jo què sé, jo això obriríem un altre meló, saps? Però preferís que no. Jo vull fer les coses a poc a poc, a fuego lento i... Revoltosa. Sí. No, però és que torna a La Raïz, com dius, ho fa petant el Wizzing Center de Madrid en dos dates, en la del 22 de novembre i la del 6 de desembre, amb les entrades ja esgotades per als dos concerts. Vos imaginàveu, no? Perquè tu parlaves de que ja que tornes amb este regal, no sé si has utilitzat aquesta paraula, no? Però un poc en aquest sentit, vos imaginàveu que seria així la tornada? Qualsevol cosa que diga, la gent dirà, què va... Però jo, sincerament, no m'esperava una resposta tan forta. Pensava que ja el temps havia menguat aquest interès per el projecte. Però va ser una passada. Jo no donava crèdit, dic, no pot ser, s'ha trencat algo d'algun ordenador. Però no, era cert, i des d'ací pues, dono les gràcies a tota la gent que ha volgut tornar a viure allò, no? Mos ha fet que encenguem la flama d'una manera molt... molt potent, sincerament. I com esteu parlant en aquests concerts? Perquè no sé si és a fix pressió, també, veure aquesta resposta de la gent. He de dir, o sea, que molt no puc parlar d'aquests temes, però que estem fent molta il·lusió i hi ha moltíssimes ganes i... No sé, jo penso que ahir ho disfrutarem tots. Banda, equip... el públic, o sea, va ser algo màgic, com van ser els últims concerts, bueno, tota la gira de La Raïz última, però va ser algo molt bonic. Però quan abans has parlat d'un període, no?, de disfrutar-ho molt, perquè sí, serà limitat, sí, teniu ja pensat el temps que durarà això? Ho hem de viure com? No. Aprofita perquè s'acaba o podes relaxar-nos si un poquet? Si està pensat, jo no, ni el sé ni el vull saber. D'acord, no? És que estava així ja fent càlculs. Yeah. També t'has sentit parlar de parar un poquet i de no ser hiperproductius, però tu no pares massa, perquè estàs compaginant esta tornada de la que hem parlat, de La Raïz,
amb la teva gira de comiat i amb la gira de nativa, que esteu per tota Espanya, que de fet vindreu així al Pirata Beach Fest 13 de juliol a Gandia i al Daia el 2 d'agost. On has dit? A Gandia? Pirata Beach Fest, que la gent ja sap on està. Que són molt Gandia sentits. Qui li ficaria el nom eixe, eh? Jo, és un nom estrany. Però bé, que no. Com estàs compaginant tot això? Són moltíssimes coses, no sé. Pues perquè va tot un poc calendaritzat, va seqüenciat. És a dir, no començarà lo de la raïs fins que no acabe tot això, saps? De fet, pensa que l'últim, ara no ho sé molt certament. L'últim de nativa és el 2 d'agost al Daia. Correcte, correcte. Sí, sí. I després la tornada de la raïs, si no ens doneu alguna sorpresa abans, serà el 22 de novembre, al Withing. Si hi ha una sorpresa, jo no la sé, sincerament. No, però va per ahí. Per tant, aquest estiu és per a acomiadar tots els projectes i el que passa és que en allò jo vaig preferir acabar-ho pronte. Ho necessitava jo personalment. I en el cas de nativa, el dia 6? Quin dos, dia és? 2 d'agost, de... sí. Com a representant. És que puc ser representant literària i també representant de músics. És que no monetices, sí. Però ja ho eres. Com podeu comprovar, jo ja estic desconnectant bastant i no ho tinc tot tan present. Saps? Si tinguérem una gira més de continuat i tal, ja sí que sabria alguna data, no totes. Però sí que és de veres que ara es comença ja a estar un poc més tranquil i estic intentant introduir aquest modo en el que vaig estar un any o inclús dos. Ai, està posant dates ja, però escolta, com trobaràs a faltar moments com este? Perquè a mi m'avorrona, eh? A veure si podem escoltar-lo. Hòstia. És que està el públic corejant el Vienen i van, que si no m'enganye la tocaràs també per acabar aquesta entrevista. Mm-hmm. Com va ser aquella acollida del Tour Gigantes? Allò va ser espectacular, no? És que és algo que no sé si es pot descriure fàcilment. És a dir, des de que estàs tu sol un dia a casa o en qualsevol lloc, un viatge, i se t'acudís una melodia, una lletra, algo que dir, fins que arriba el punt en el que estàs cantant davant de gent i aconseguixes que coregen la lletra o simplement un nanana, no? És algo que ahir te sents molt bé. O sea, si te fa mal algo per dins, se'n va, almenys momentàniament se'n va. I això, no sé, els músics i els cantants ho sabran, que és algo que crea addicció, inclús. Per sort podrem seguir sentint-te, ja sigui en un projecte en altre, o en el tercer, o en el quart, o en el cinquè que vinga. El que falta. Jo, hasta que no m'obliguen, no vaig a parar de fer música. Nosaltres t'obligarem i ara surts que la teva representant. Home, ara ja m'ha autoproclamat la representant. L'agenda com la tindràs. Però clar, Daia, en este projecte en concret que és tan personal, no? Què és el que més penses que trobaràs a faltar? Perquè ara tornarem a veure en la raïs, projecte molt coral... Sí, claro, en projectes més en més gent, no? Vas arropat tant per a bé o per a mal, en el sentit de que tu estàs llançant un missatge que és d'un tot, no? En un projecte més personal sí que estàs ficant-li tu la música, estàs ficant-li tu la lletra, el sentiment i tot el que dius. Sí que trobaré a faltar bastant això, saps? El pujar-me a un escenari a defensar certes idees molt personals, però que en els altres projectes sí que les defense a nivell més col·lectiu i també m'encanta. Però ja el dic, jo penso que trobaré a faltar això. I escolta, ja que nosaltres volem guardar, no, també atresorar bons records, has preparat alguna sorpreseta per al concert de divendres? Per al concert a de divendres, sí. O sea, m'agradaria acabar com acabaven els rockeros dels 90. O sea, no vaig a trencar els instruments i a tirar res per terra. Però m'agradaria que la gent estiguera molt participant en el concert, m'encantaria. I pense regalar tot de mi a nivell artístic i també a nivell material, també. Regalaré coses. Ui, tirarà així cosetes al públic. Ostres, escolta, ara sí que no tenim excusa per a no anar, eh? És un comiat, o sea, si no ho dona tot ja... Clar, necessite, sí, Treure-ho fora. Entonces, qui vulgui vindre, pues, de 8 no se n'anirà. Clar que no. Escolta, que ens havies promès un regal musical també per acomiadar aquesta entrevista i no sé si t'avellis ara mateix tocar-nos ja el Vienen i van. Sí, però ara m'has picat perquè, claro... a veure, quina si porfa si l'última volta ja vas fer participar i no m'ho creia, dic, he fet que canten
Bo, per això m'estic fent classe. Entonces, no sé si fer-ho o què. Fer que cantem nosaltres, tampoc, no és per de mèrit, però no té massa mèrit, perquè nosaltres ens passem els dies i les hores cantant. Una altra cosa és el com. El que estic pensant, que no m'he preparat, és com. Però, bueno, saps què passa? Que com això és directe, i els directes, el bo que tenen és el fallo, saps? Clar. Si falla algo, no passa res, m'ho riurem, ja està. Clar que sí. Però és culpa nostra, jo he vingut a passar-m'ho bé, que clar que sí. Que per això he vingut. Entonces, anem. Ja em toca o tinc esperat? Sí, ja sí, alguna indicació, alguna cosa que vulguis dir abans d'anar-te'n? No, simplement que... Saludar algú, algun amic? No, bueno, ma mare estarà escoltant-me, no ho sé. Clar, com li diuen a ta mare? Ma mare, Amàlia. Amàlia, un beset molt fort. Claro. Ja es mereix això i molt més. Que de fet, Amàlia té algo que vore en algun futur. Però ho deixaré ahí, eh? Ai, per favor, favor, no! Una coseta més. No. Vore, no vaig a fer cantar a ma mare, pobra dona, ja té prou en lo que té. Però sí que... El concepte d'eixa figura va intervindre bastant en el que passarà en un futur, almenys a nivell artístic, de projectes personals. Guardar tuits, sí, saps? Sí, guardar tuit, però això és una exclusiva ahí un poquet, però quina emoció, que guai. Moltes gràcies per donar-nos també esta cosa per ahí, per estar pendents, però sí, no, sempre. També m'emociona molt dir-ho, saps? És com donar píldores xicotetes que ni ho havia pensat ni res, però que m'emociona molt a mi i m'emotiva molt, saps? De dir, ho vas dir, això, i a lo millor no me'n recorde. És que cada vegada que et parles, puja el pa, eh? Perquè l'última vegada que vas vindre vas dir... anunciaré alguna cosa pronta que vos petarà el cap. I així ha sigut. En clar, 6 mesos després estem així parlant de tot això. O sigui que guardem tuit i ara sentim musiqueta, no? Bueno, res, gràcies pel suport i si voleu vindre, ja sabeu, el divendres a sala Matís, ahí estarem donant guerra, que és el que més ens agrada. Clar que sí, i algun regalet ens endurem en forma de música o vés a saber què. Adri Faus està anunciant-nos, no?, ese concert que tindrà lloc a la Sala Matís de València este pròxim divendres, en el que repassarà eixes cançons en eixe projecte tan personal anomenat Aya. I ara, també, jo no sé què vol provar, eh? Estic un poc assustadeta, però... No tenim cap indicació. Vaja. Ah, sí. Encara no sé jo ni el que vaig a fer. Doncs vinga, endavant, i que siga el que haig de ser, clar. Sácame a bailar, busquemos la manera de mezclarnos con las bestias. Qué bonita estás, apriétame más fuerte que no borraré tus huellas. Vente a celebrar, no pararemos de danzar hasta que el cuerpo aguante. Nos quedamos en la hoguera, vente y ya verás que nadie nos podrá parar. No olvides que vivir no está de más. Es tarde y siguen pasando las horas en la ciudad, luces que vienen y van. Nos buscamos las bocas a tontas y a locas, porque al final nos viste a todos igual. Si me espera la muerte traicionera, por favor que alguien cierre al salir. Y si fuera mi vida una condena, me la pasaba entera junto a ti. Vente. Ahí se me había la letra, pero bueno. Susa Calafán. Vente y ya verás que nadie nos podrá parar. No olvides que vivir no está de más. Es tarde y siguen pasando las horas en la ciudad. Luces que vienen y van. Nos buscamos las bocas a tontas y a locas, porque al final nos viste a todos. Ahora sí, la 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 na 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 na. Volvé. Na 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 na. ¿Qué más soles a capela o qué? Na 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 na. Na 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 na. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Aya. Pasando las horas en la ciudad, luces que vienen y van. Nos buscamos las bocas a tontas y a locas, porque al final nos viste a todos igual. Woo!
Ara sí, Adri Fausalla, moltíssimes gràcies per tantes bones cançons que ens has donat. I, escolta, més pronte que tard, sabem que tornarem a parlar. N'esperem més. Espero que sí, espero que sí. Que no acabi així. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Qué bonita estás.